Una dona ha mort estrangulada presumptament a mans de la seva parella a la localitat alacantina d'Oriola. L'agressor ja ha estat detingut. Ha estat ell mateix qui aquest matí ha cridat als serveis d'emergència per confessar els fets. En arribar als sanitaris han trobat morta la víctima de 57 anys i nacionalitat búlgara. Amb aquest crim ja són 28 les dones mortes per violència masclista enguany a Espanya. És la número 952 d'ençà que començaren els registres el 2003.